4, 3, 2, 1. Gas. Esquerra 4 llarga, final sacrifica. Per dreta. I frena dreta 2. I sacrifica esquerra 4 llarga, final tanca. I esquerra 4 curta. I dreta obre i esquerra 3. I dreta 2 tanca. I esquerra tope 20. I esquerra 2 sacrifica. I dreta 3 final sacrifica. I esquerra 2 paella. I dreta tope 100. Frena dreta 2 rodona. I esquerra 3 tope. Per dreta 3. Per esquerra 3. Per dreta 3. Per esquerra 4 final tanca 3. I dreta 4 obre 20. I dreta 4 sacrifica. Per esquerra 2 tanca rodona. I dreta per esquerra 5 tope. I dreta, ojo, frena molt, dreta 2. I esquerra 2 obre. I dreta 4 tope. I ojo dreta 3. I ojo esquerra 3 llarga que sacrifica. I dreta 2. Per esquerra 3 tope 25. I dreta 2 obre sacrifica. I esquerra 2 molt tancada obre 20. I dreta 4. I frena dreta 2 possible bruta. Per dreta sacrifica. I esquerra 4 llarga possible tope 20. I dreta 4 llarga sacrifica. I esquerra 5 final tanca 4. I frena dreta 2 rodona. Vale, frena dreta 2 rodona. Per esquerra 4 ojo tanca 2. I dreta 2 rodona. I esquerra final tanca 4. Final tanca 4. I esquerra 3. I frena dreta 2 rodona. I esquerra 2 rodona. I esquerra ojo dreta 2. Per esquerra 3. Per dreta 3 final tanca. Mare de Déu. I esquerra 3, dreta 5 tope. I ojo esquerra 3 rodona, final obre. I dreta per esquerra. Per dreta 5 tope. I esquerra. Per esquerra 3. I frena esquerra 2 rodona. Per dreta 4 tope. Per dreta 8 tope. I ojo frena molt, dreta 2 rodona. Per esquerra 3 possible tope. I ojo dreta 2 tanca. I esquerra 4 tanca 3. Per dreta 5 tope 50. I frena dreta 3 tanca. Esquerra 2 rodona. I dreta 4 tope. Per esquerra 2. Per dreta tope. I esquerra 4 tope. Per dreta 4 ojo tanca. Esquerra 4 llarga tanca. Per esquerra tope 50. I esquerra. I frena dreta 2 humida. Per esquerra 3 possible tope 50. Les d'en Solà venen. I dreta 3, ojo tanca 2, ojo patina.
I esquerra tope. I dreta 6 tope. I ojo, esquerra 5, 50. I esquerra 2, rodona, obre 4. Dreta 3, final dins. Per esquerra. I dreta, el PK frena, ojo, esquerra 2 tanca. Dreta, el PK frena, ojo, esquerra 2 tanca. I esquerra per dreta 5, tope. I esquerra per dreta 5, llarga. I el senyal frena dreta 4, per esquerra 3, rodona. Per dreta 5, tope. I ojo, dreta 3, sacrifica. I esquerra 2. I esquerra tope 30. I dreta tope, per esquerra tope. I frena dreta 4, tanca 2, bruta. I esquerra 5, final, tanca tope. Per dreta 6, el senyal frena, esquerra 3. El senyal frena, esquerra 3. I dreta 3. I esquerra 5. I dreta 3, llarga. Ei, esquerra 5. I dreta 3, llarga. Per dreta, ojo, esquerra 4, curta. I dreta 4, curta, ras, aquí patina. Esquerra 4, tanca. Per dreta 5, no ras, tanca. I dreta 4, llarga, final, sacrifica. Esquerra 3, patina, molt, sacrifica. Ojo aquí, I dreta 3. Per esquerra 4, llarga, final, sacrifica. I dreta 3, bruta. Per esquerra 3, ras, bruta. I esquerra 3, ras. I dreta 4, ras, bruta, obre, tanca 3, molt bé, José. I esquerra 3. I dreta per esquerra 3, patina, ojo amb la neu, I dreta 4, final, tanca molt ras, bruta 20. I esquerra 5, tope 30. I ojo, frena molt, esquerra 3, rodona final. Molt bé, molt bé. Com estava al final? La mare que em va parir. Ves. Uf. Hola. Muy buenas. Montecarlo. Sele Montecarlo, Sant Julià. Ja, Patina una barbaritat, i què? més d'un veig xafat. Eh? Més d'un veig xafat, Joder.